Hola, petits monstres. Avui us explicaré una història de calfreds. La història més terrorífica que haureu sentit en tot el món. La nostra protagonista és una castanyera. Es deia senyora Calfreds i era molt i molt jove. Tenia uns 105 anys. Com que era una castanyera, tenia una parada de castanyers. Clar, com totes les castanyeres. Però no us penseu que fos al Passeig de Gràcia? No. Ni tampoc a la Rambla, no. La senyora Calfreds tenia la parada ni menys ni més que al cementiri. Sí, ho heu sentit molt bé. I sabeu per què? D'això ve quan es va enamorar del senyor Abric, que aleshores era un xicotet ben maco. Es van prometre que no se separarien mai més, mai. Coses de l'amor. Així que quan es van fer grans i el senyor Abric es va morir per un atac d'hipotèia en una excursió a la muntanya a l'hivern, la Calfreds va decidir que es traslladaria la parada al cementiri, al costat del nínxol del seu estimat. I així anava passant els anys, més anys i més, venint castanyes i alguns boniatos als visitants del cementiri. Un 31 d'octubre, una colla de xicotets disfressats jugaven al truco o trato per demanar llaminadures i altres petits regals. I si no els donaves res, estaves al risc de ser víctima d'alguna entremaliadura. Com que van veure llums dins el cementiri, van pensar-se que era una casa i s'hi van apropar. A la senyora Calfreds, que no sabia què era allò de Halloween, els volia donar castanyes i algun tros de moniato de regal. Alguna castanya i algun trosset de moniato per regal. Era una castanyera. Nens, expliqueu-me què és això de Halloween. Ells no es creien que algú no sabés de què parlaven. Nosaltres volem llaminadures. Si no, et cremarem la parada. La senyora Calfreds va quedar ben esgarrifada. Què és això de Halloween? És tot un atemptat. De sobte, algú la va ajudar. Una veu profunda i misteriosa va sortir de la foscor per espantar aquells vaguilets poc simpàtics. Si d'aquí no marxeu ara, no marxareu mai més. Truc o tracte? Si d'aquí no marxeu ara, no marxareu mai més. Truc o tracte? I així va ser com aquells nens
van fugir cames ajudeu-me, sense llamonadures ni castanyes ni algun trosset de moniato. I així va ser també com la senyora Calfreds va sentir per moments l'escalfor de la veu del seu abric. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha terroritzat.